Avui hem vingut a M10 Selection, del grup M10, empresa que gestiona grans flotes de vehicles des de l'any 2005. Unes instal·lacions, aquestes situades a Sarrià de Ter, on els professionals i les empreses podran trobar una gran selecció de vehicles comercials seminous i d'ocasió. Amb més de 500 metres quadrats d'exposició i molts més vehicles a la web www.m10selection.com hi trobareu un munt de models a preus molt assequibles i múltiples opcions de finançament.